Què tal? Molt benvinguts una setmana més a Cap i Casal. Amb el nostre afany de conèixer i d'apropar-nos a la política municipal de la comarca, avui volem parlar de Sant Fruitós de Bages i per això hem convidat al nostre programa el seu alcalde, el Joan Carles Batanés. Molt benvingut, Joan Carles, al programa. Hola, bon dia. Bé, el Joan Carles és alcalde de Sant Fruitós de Bages des de l'any 2011, no?, per Gent Fent Poble. Correcte. Ja han encetat aquesta tercera legislatura com a alcalde. Sí, efectivament. Tercera legislatura, amb una petita diferència, que aquesta vegada anem sense coalició amb ningú, governem en minoria, però sols, i és una diferència respecte als altres dos governs que estàvem en pacte estable de govern amb altres formacions. Una diferència que els hi facilita la feina o el fet d'estar en minoria complica? Com ho estan vivint? És una feina diferent. De fet, quan estàs en un govern de pacte estable també has de tractar els temes i acordar, no?, amb el teu soci. És diferent, però vaja, jo crec que serem capaços tots plegats de tirar endavant com ho hem fet els altres anys. Joan Carles, no fa gaire Sant Fruitós va viure aquesta tradicional festa de l'arròs, que aquest any va ser encara una miqueta més especial, no? Per què? Bueno, d'entrada va ser un diumenge esplèndid, el del dia 23, perquè quan fa bon temps la gent doncs sortim més al carrer i això facilita que hi hagi molta gent. Però sí que va ser especial perquè vam fer un acte de solidaritat amb els damnificats per la tempesta Glòria del Delta de l'Ebre, enfocat en els productors d'arròs, lligat amb la festa de l'arròs, que estem parlant doncs, de cuina d'arròs, doncs teníem la possibilitat d'establir aquesta relació. La gent va respondre i bàsicament el més important per nosaltres era que la gent conegués, tots plegats coneguéssim exactament de què parlem, quan es diu doncs, que el Delta de l'Ebre queda afectat i que no és un tema d'una tempesta, sinó que hi ha quelcom més a treballar per recuperar un delta com cal. També teníem una novetat, que era els packs turístics, i bé, doncs, una molt bona resposta pel seu primer any, i això ja ens engresca de cara a projectes interessants per les següents edicions. Per continuar aquests packs turístics, sí. o canviar-ho, versionar-ho, o com...? En principi, hem començat aquest any el primer, per tant, ha anat bé continuar-ho, potser ampliar-ho, i aviam, quan una cosa té acceptació només començar, com a mínim has d'intentar continuar-ho, sí. Ja que hem començat parlant de cultura, no?, de la festa de l'arròs, què més té culturalment parlant Sant Fruitós? Bé, Sant Fruitós, a part de la joia que és el monestir de Sant Benet, que és privat, però no deixa de ser un element important doncs, amb la cultura i el patrimoni del nostre poble, doncs, recentment hem tingut doncs, l'oportunitat de poder estrenar l'àmbit de les pintures rupestres que hi ha a les Brocardes. Clar, d'alguna forma, això t'obre un front nou que no hi comptàvem, no? Perquè és una cosa que estava allà, que ningú havia vist i de sobte apareixen i a partir d'aquí doncs, estem fent un treball doncs, de divulgació per poder-les visitar correctament i creiem que això és un plus afegit doncs, a la cultura i a la història del nostre país en majúscules, perquè estem parlant de fa 4.000 anys, no? I bé, és un apartat més que volem explotar, treballar junt amb el nou museu que inaugurarem properament. Parlem una miqueta d'aquest nou museu, no? En què consistirà? Sí, el museu ja fa anys que existeix a la Rectoria Vella, un espai petitonet, i ara el que s'ha fet és portar-lo a Casa Joana, i en aquest sentit doncs, és un museu modern on serà interactiu, on a part de veure les peces hi haurà un relat que podràs visionar i ho enfocarem, a la planta baixa l'enfocarem doncs, al vi, no? La tradició del vi a casa nostra, i per tant doncs, bueno, esperem que sigui un museu amb un aspecte més modern que el museu tradicional doncs, de poble que tenim, doncs hi donarem aquest afegit que esperem que sigui emocionant pel visitant. Per tant, amb aquest museu, amb el tema de les pintures, el monestir de Sant Benet, tot això pot crear un turísticament un bon paquet. Sí, un recorregut, afegint-hi el cobert de la màquina de batre, que també és com a edifici és molt únic, però a més també el sentit pel qual es va fer doncs, també té a veure amb les tradicions de casa nostra, la tradició agrícola del secà. No?
Joan Carles, darrerament també ha estat notícia el fet que volen ampliar, no, el sistema de recollida de residus amb aquests contenidors tancats, no? Que ara fins ara la prova pilot estava només implantada a la Rosaleda i a Torroella. Això s'ha d'ampliar a tot el municipi? Precisament enguany finalitza la contracta que hi ha de recollida d'escombraries i neteja viària, per tant havíem de fer un plec nou i treure concurs. I a la vista doncs, de l'èxit, no? de la resposta satisfactòria dels nostres ciutadans en aquests dos barris, doncs, evidentment ens hem animat a anar cap a extendre-ho a la totalitat del municipi. A part de que és cap on va tothom, fa quatre dies Manresa també treia la notícia, vam estar a la Garrotxa que utilitzen aquest sistema, per tant, Sant Fruitós ens animem a fer els contenidors amb obertura amb targeta per la totalitat del municipi, mantenint Brocardes i Pineda amb el porta a porta. Per què? Per què no s'implantaran aquests contenidors? Perquè funciona bé aquest sistema del porta a porta, en el cas de Pineda i les Brocardes? Les urbanitzacions tenen una singularitat que és que, tots ho sabem, necessites molts quilòmetres de carrer per pocs veïns i poques cases, no? I per tant el recorregut que hauria de fer un veí per anar a posar les escombraries d'un contenidor podria ser molt llarg, o hauríem de posar molts contenidors i tampoc seria, i per tant és habitual que algunes urbanitzacions del nostre territori doncs, hi hagi el porta a porta, a diferència del que es pugui fer en el nucli urbà o en els nuclis urbans. Un altre dels projectes destacats d'aquesta legislatura també són les obres d'aquest casal de joves. Sí. Com avancen? Bé, les obres, vaig estar l'altre dia fent una visita d'obres i crec que per finals de març, l'abril, estarà finalitzada l'obra. I a la propera Junta de Govern d'aquí 15 dies està previst adjudicar el mobiliari. Per tant, amb l'obra finalitzada a l'abril i el mobiliari contractat, comptem que cap a finals de juny pugui haver-hi el mobiliari col·locat i podríem començar a parlar doncs, de quan es pot inaugurar. Abans de l'estiu segur, però tampoc et diré si és finals de juny o juliol, però crec que... que estem a prop d'estrenar aquest casal de joves, que a més els joves del poble s'ho han agafat amb moltes ganes i no els hi podem fallar, aquest. I sí que estan fent unes sessions en què els joves poden decidir, no? Què poden decidir exactament? Té a veure amb el mobiliari o amb... Té a veure amb el nom que se li vol donar a l'espai. Està dins del que és edifici Nexe, però bueno, ells estan decidint doncs, el nom exacte que hi volen posar en aquest espai, que serà d'ells i per ells, i també doncs, com algun logo que defineixi, si volen també posar noms en els diferents espais a l'interior del propi casal, i d'alguna forma doncs, que se'l facin més seu si cap. A partir de l'abril també Sant Fruitós comptarà amb una nova caldera de biomassa, i amb aquesta ja en seran tres. Correcte. Què ha de vestir aquesta caldera? Quins equipaments? Sí, la caldera aquesta, que és de les que tenim, serà la més grossa en producció de calories. Aquesta és per l'escola Monsenyor Gibert, és una escola de dues línies, una escola pública de dues línies, i per la llar d'infants. I, per tant, tindrem dues escoles amb aquesta biomassa que creiem que és cap on hem d'anar, si podem, amb tots els equipaments municipals. Podem veure que és una legislatura, no, en certa manera, molt carregada de projectes, no? Perquè també tenen previst ara de cara al maig iniciar aquest casal d'entitats, també el jutjat de pau. Sí, bueno, per sort Sant Fruitós és un poble molt actiu. Recentment sortia la notícia de que estem creixent, és dels pocs municipis que creixem i amb certa quantitat d'habitants anualment, per tant hem de seguir treballant per ells amb equipaments nous, amb millors equipaments, més amplis, i per tant generar doncs, el que es necessita. El casal d'entitats és un aspecte que fa anys ja que en venim parlant, és un equipament que ha de servir per les entitats del nostre municipi, que n'hi ha moltes i de molt dinàmiques, i perquè tinguin un espai on trobar-se. Actualment no tenen un... No, actualment suposo que com a molts llocs, com ho fan les entitats? Doncs es reuneixen al graig del president, els papers els tenen en alguna habitació d'algun membre de la Junta, i llavors esporàdicament se'ls hi deixen sales, però aquí tindran un edifici dotat amb uns bocs per guardar material, amb uns ordinadors, amb impressores, amb despatxos, amb sales de reunions i amb una platea de 70 cadires per poder fer cursos, per poder fer assemblees o el que hagin de menester.
El jutjat de pau, em deia. Sí, el jutjat de pau és el mateix edifici, pel cantó de darrere. Aquest edifici és l'antic ajuntament que està a la carretera de Vic, davant d'on hi ha l'ajuntament actual. Aquest edifici dona al cantó de darrere pel carrer Casa Joana i, per tant, l'accés al jutjat de pau serà pel carrer Casa Joana. Per tant, independentment es podrà accedir al que és pròpiament el casal d'entitats o al jutjat de pau. I la sala aquesta de 70 places és la que el jutjat de pau podrà utilitzar per fer cerimònies, bàsicament casaments. Per tant, també se li donarà utilitat en aquesta sala per a dues bandes. Una mica polivalent. Sí, efectivament. Quins altres projectes tenen previstos tirar endavant en aquests 3 anys i escaig que queden de legislatura? Un dels projectes que també ja estem treballant és l'ampliació de l'esplai dels avis. No només volem ampliar en un 50% la seva superfície, sinó que també el que farem és un canvi, diguéssim, del que és la gestió i del que entenem per un esplai d'avis, anant cap a un espai intergeneracional. Els avis, evidentment, tenen que tindre una sèrie de dinàmiques pròpies, però també els joves poden coparticipar amb ells i altres perfils de la societat que segurament que els avis, en un moment donat, agraeixen, no?, que puguin interrelacionar-se amb altres generacions i al revés, també que altres joves o perfils de ciutadans coneguin què fan els avis, les seves necessitats i participin amb ells. Per tant, la idea és ampliar amb una gestió diferent i que sigui intergeneracional, que a més permeti la prestació de nous serveis d'atenció a la ciutadania que segur que necessitarem en els propers anys. En aquest punt hi té a veure aquest projecte que s'ha iniciat en què els joves de l'institut poden fer treballs socials. No sé si és en aquesta llar d'avis o és a la residència. El programa aquest es fa amb la residència d'avis, no és l'espai, és la residència, però vindria a ser un exemple d'això que explicava, no? que els avis no són un perfil de ciutadà que només es pot relacionar amb si mateix. Això és, si anem cap aquí ens equivocaríem, és al revés, s'ha d'obrir als joves. En aquest cas, aquest projecte existia, però estava una mica enfocat com un càstig i vam veure que s'havia de perfeccionar. O sigui, ja existia això de que els joves que havien de ser expulsats de l'institut per mala conducta anaven a la llar d'avis, però arribaven allà i es trobaven amb poca oferta de què fer allà. I ara el que hem fet és un pas més interessant. Ens hem tornat a seure amb la directora de la llar d'avis i amb el director de l'Institut Gerbert d'Aurillac, i ara diguéssim que el que es fa són unes activitats programades que quan arriben allà ja se'ls espera amb tota una sèrie d'activitats que coparticipen els avis. El que s'ha fet és millorar el que van a fer allà. I, per tant, no s'avorriran. Ara, sí, quan vagin amb els avis, no s'avorriran. Però, per tant, no són voluntaris, no? Són... Pot haver algun voluntari, però bàsicament està pensat perquè aquell jove que d'alguna forma perd l'interès per segons quines coses, que és el que moltes vegades passa a l'institut, no hem de parlar de males conductes, sinó de joves que potser perden l'interès, es desmotiven, i sembla que aquesta relació amb la realitat de la vida, que és que hi ha avis i hi ha, que ells puguin d'alguna forma motivar-se a través d'aquesta interrelació. A banda d'aquesta ampliació de l'esplai d'avis, hi ha algun altre projecte que hagueu de tirar endavant? Hi ha un altre projecte, també ara estem treballant. S'ha contractat un arquitecte extern que està elaborant un estudi per fer 3 blocs de pisos públics. Aquests blocs de pisos estan en sòl municipal, estaran en terrenys que ja són de l'Ajuntament, i llavors el que es farà és un plec de clàusules perquè promotors, perquè empreses es puguin presentar a través de permuta i, evidentment, tindran un caire social i per joves. En aquest moment, creiem que Sant Fruitós pot encabir perfectament 3 blocs de pisos, estaríem parlant d'uns blocs d'uns 15 habitatges cada un, per tant, estem parlant d'uns 45 habitatges pensats per aspectes socials i per joves. Segur que Sant Fruitós, en aquests moments, 45 habitatges amb aquestes característiques els pot perfectament encabir i seran, que s'ompliran, vaja, estem convençuts. I això sorgeix d'una necessitat específica, no?, que els joves no poden trobar pis a Sant Fruitós, és complicat? Sant Fruitós està creixent, com sabem i com és obvi per les dades dels empadronaments. Les promocions privades, precisament,
no n'hi ha. Ara hem tingut notícies que, per exemple, a Manresa, que és la capital, que és gran, doncs se'n comença alguna, però en els pobles això no arriba. Aleshores, creiem doncs, que per part de l'Ajuntament doncs, incentivar o motivar i que fins i tot promotors vegin que si es fan pisos a Sant Fruitós s'omplen, crec que pot ser positiu. Hi ha joves de Sant Fruitós que han de marxar i hem de mirar que es quedin a casa els joves. I aquest és una de les accions que voleu fer per aconseguir, per intentar aconseguir que hi hagi oferta de pisos. Perquè tots els pisos aniran enfocats al jovent, oi? Aviam, s'està elaborant aquest estudi, no sabem si tots hauran d'anar enfocats al jovent, perquè també hi ha altres perfils que necessiten habitatge, però sí que una part important, majoritàriament doncs està pensat per ells, però estem en fase inicial d'aquest estudi i properament tindrem, també ho posarem en comú amb els partits que estan a l'oposició, això és una feina que no ha de fer sol gent fent poble, ho farem amb els altres regidors, i de tot això n'ha de sortir un projecte engrescador. A banda d'aquests grans projectes, no? Perquè en certa manera són grans projectes, no? La construcció de 45 pisos d'habitatge així d'aquestes característiques socials, podem dir que és un gran projecte, també es fan d'altres projectes més petits. En aquest cas, per exemple, es fan actuacions de millora en diferents punts de la Rosaleda. Sí, cada any intentem, doncs, a Rosaleda, Torroella, també les urbanitzacions de Pineda i Brocardes, però bàsicament, doncs, Torroella i Rosaleda fer petites inversions que millorin, doncs, la qualitat de vida dels veïns que viuen en aquests barris. Zones d'esbarjos, zones esportives, pavimentar espais per on es passa a peu per anar fins a la parada de l'autobús, per anar fins a aquests espais de lleure. Ara hem fet a la Rosaleda darrerament doncs, una zona per fer exercici físic destinat doncs, a la gent de més edat. No? I jo crec que van sent millores que el que fan és que el ciutadà que viu en aquests barris doncs, millori en petites coses la qualitat de la vida a diari. I ara que fem referència a les urbanitzacions, un tema que també ha estat en primera línia els darrers mesos són els robatoris, no? Aquest increment de robatoris en urbanitzacions que ha fet que també a Sant Fruitós s'hagin instal·lat càmeres de seguretat. Com està el tema actualment? Sí, paradoxalment, si agafem l'estadística, aquest any 2019, el que hem acabat, hi ha hagut menys robatoris que altres anys. Què ha passat? Que els que hi ha hagut s'han concentrat en caps de setmana. Evidentment, això vol dir que són casuístiques que s'han d'estudiar, perquè abans doncs, els robatoris eren més així continuats i ara doncs, n'hi ha 6 o 8 de cop. I després està 6 mesos que no n'hi ha cap, no? Que això és el que ha succeït. Bé, els que entenen, la policia bàsicament comenta doncs, que això són bateries de lladres que surten de la zona metropolitana de Barcelona i van actuant en llocs molt concrets i un cop s'implanten allà fan molts robatoris i després desapareixen i se'n van a altres punts de Catalunya a robar, no? Bueno, són metodologies diferents i el que genera això és molta alarma perquè tenim el cas doncs, de Sant Fruitós que entre Pineda i Brocardes en 2 caps de setmana van entrar en 12 habitatges. Bé, després veníem de 5 mesos sense cap robatori i en 15 dies 12. I després d'aquells no n'hi ha hagut cap més fins aquesta setmana passada que fa 2 o 3 setmanes, no? que se'ls va enganxar quan van sortir just de robar, no? Se'ls va atrapar i es van recuperar les joies. Què vol dir això? Bueno, que s'està treballant, que sobretot la policia ho fa bé i que suposo que si ho ha vingut a robar i tal com sortia se l'enxampa, si entre ells ho parlen, bueno, doncs hauran de saber que Sant Fruitós, si venen, se'ls enxampa. Esperem que ja no vinguin. Que no hi tornin. Que no hi tornin. Les càmeres ajuden. Les càmeres ajuden, però està clar que la càmera és una eina més, no ho és tot. A banda d'urbanitzacions, Sant Fruitós també és molt ric en polígon industrial, no? Quin paper juga? Podríem dir que és el motor econòmic del municipi? Sí, efectivament, a part del tema turístic, que hi estem treballant amb moltes ganes, però sí que no ens hem d'enganyar que el nombre important d'empreses que hi ha a Sant Fruitós doncs genera una riquesa, genera dos aspectes que donen riquesa. Un és la part econòmica d'aquestes empreses, doncs, a l'estar al municipi, doncs,
paguen uns impostos que cauen en el propi municipi, però crec que també genera una altra riquesa, que és la riquesa del coneixement que dona. O sigui, Sant Fruitós té molts treballadors que no són del poble, que venen d'altres municipis a treballar a Sant Fruitós. Pràcticament en un estudi que es va fer es deia que doblàvem la població de persones que venien a treballar. Què significa això? Que si quan arriben els nostres polígons estan endreçats, estan en condicions, hi ha uns serveis i està net i endreçat, la imatge que oferim com a municipi és important, és positiva. I això també crec que és molt important, no només la riquesa econòmica, sinó que aquella gent que ve s'emporta una bona impressió de Sant Fruitós. I amb això s'hi ha de treballar. Això tampoc és fàcil, i a vegades els polígons és un racó que queda allà, que hi ha camions i que és brut. No, el polígon té que ser un punt on un s'hi senti còmode, tingui serveis, estigui net, endreçat, senyalitzat, tingui wifi, tingui carregadors de vehicles elèctrics, tingui fibra òptica, bon estacionament, tot això que a vegades no s'hi dona importància, nosaltres considerem que en té moltíssima i hem treballat molt aquests anys, i crec que quan marxa el que ve a treballar, podríem dir que a Sant Fruitós s'hi treballa a gust, si es pot dir d'alguna forma, s'hi treballa a gust. Continuar treballant, doncs, no?, per aquesta endreça dels polígons, sí, sobretot. És un punt important, sí. Joan Carles, no sé si ens deixem algun tema al tinter del que vulgui parlar o destacar, algun projecte del que no haguem parlat. Bueno, m'ha agradat que destaquessis lo dels petits projectes, perquè igual que és important lo dels 45 habitatges i és important, doncs, grans infraestructures, nosaltres des de Gent Fent Poble sempre hem pensat, i això ens ha identificat des del primer dia, que havíem de treballar amb allò petitó, amb allò que trobes cada dia, la vorera, el pas de vianants, la facilitat d'allò que tu fas cada dia, no? I això seguim, Gent Fent Poble segueix clarament aquesta vocació de treballar pel dia a dia i, a més, fer infraestructures. Unes pistes de petanca noves que ara hem inaugurat a la natura, per exemple, doncs, tot el tema de millora de les voreres, dels escorcells dels arbres, posar-hi cautxo en aquelles voreres més estretes, intentar eliminar els pals de fusta que hi ha a les voreres, que a vegades estan allà, ja no saps ni per què estaven allà. O sigui, facilitar el dia a dia per nosaltres és el nostre pal de paller. I, a més, tenim un municipi, doncs, amb capacitat econòmica que ens permet fer aquestes altres infraestructures. Però no volem perdre aquest ADN que jo crec que ens va portar aquest èxit polític, si em permeteu l'expressió, de Gent Fent Poble, perquè ens preocupem de les petitones coses que fan que tu, aquell dia, sigui millor que l'anterior. Molt bé, doncs a continuar treballant, aquests esperem, 3 anys i escaig, esperem, que encara queden. I ara, si li sembla, passem a fer l'última part d'aquesta entrevista, que és aquest breu test que fem a tots els alcaldes i alcaldesses que passen pel programa. Bé, doncs, Joan Carles, de nen volia ser? Jo, camioner. Camioner. Camioner, sí, sí. No podria viure sense? Sense els amics. I ara sense la meva dona. Molt bé. Té algun animal domèstic? Un Golden Retriever, el Doc. Si pogués triar, quin superpoder tindria? El de tindre més paciència. Per mi la paciència és un superpoder. Compra grans superfícies? Sí. Quin és un bon sou per vostè? Aquell que s'ajusti més que la feina que hagis de fer, aquell que s'ajusti a la responsabilitat que tens. Que crec que això és una cosa que no tenim ben copsada en el nostre país. Podria passar les hores mortes fent? En tinc poques, però si en tingués més, dedicant-les al jardí de casa. Una sèrie de televisió preferida? Modern Family. Quina cançó no es cansa d'escoltar? Mamma Mia. I per acabar, és vostè religiós? Sí, una mica. Molt bé, doncs, Joan Carles, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i molta sort amb la legislatura. Gràcies a vosaltres per l'interès. I amb tots vostès ens retrobem la propera setmana a Cap i Casal.